nom del desig generalment masculí s'han comès molts abusos i moltes agressions sexuals. A partir de desitjos reprimits, sobretot femenins, s'ha escrit molta literatura. Però què és el desig? Què l'estimula? Què el satisfà? És el mateix desitjar que consentir? Ens sentim més bé desitjant o quan ens desitgen? Per parlar d'això, hem convidat a dues escriptores que han publicat llibres on el desig és el motor de les seves històries. Benvinguts a Trames, el videopodcast de la Setmana del Llibre en Català, on parlem de llibres i més. L'Anna Pazos va néixer a Barcelona l'any 1991, és periodista, documentalista i ha escrit un assaig titulat Poder i desig a partir de passatges de la Bíblia i d'altres textos literaris i filosòfics. També ha escrit un llibre de no-ficció o d'autoficció, Matar el nervi, on revisita els seus 20 anys, un temps on diguem que tenia el desig bastant amunt. Clara Queraltó, El Pla del Penedès, 1988, escriptora, professora de Llengua i Literatura Catalana, ha guanyat el Premi Llibres Anagrama amb Com un batec en un micròfon, una novel·la en què la Gabriela, de 18 anys, diguem que se li dispara, descobreix el desig i durant unes vacances d'estiu es penja d'en Quim, que en té 39. Havia debutat amb el recull de contes El que pensen els altres, l'any 2018, que va ser el Premi Mercè Rodoreda. Anna Pazos, què tal? Benvinguda. Molt bé. Què tal? Com estàs, Clara? Molt bé, moltes gràcies. Escolta, qui comença, qui dispara de vosaltres dues? De què parlem quan parlem de desig? O sigui, qui s'atreveix amb una definició de desig? És complicat, parlar-ne. Un dels primers significats de la paraula desig en llatí és deixar de veure les estrelles. Per tant, té a veure amb l'absència d'alguna cosa, no? D'aquí el sentit moral aquest de intentar aconseguir alguna cosa que a priori no tens. Uh-huh. Jo crec que el desig té a veure també amb l'autoestima, té a veure també amb l'ego. És aquesta tensió que s'estableix amb l'altre, no? Quan desitgem sempre establim un diàleg amb l'altre i que el que volem és travessar els límits d'aquest altre per aconseguir-lo i que deixi de ser l'altre. Anna, va. És irònic que digui això perquè he escrit un llibre amb la paraula desig al títol, un assaget. Cada vegada penso més que el desig ha de quedar a la foscor i que no se n'ha de parlar, perquè és impossible de definir. Entren diverses coses. Tu has dit ego, has dit autoestima. Què et dona més satisfacció? Desitjar tu o ser desitjada? A vegades el desig pot ser que et desitgin els altres. Alerta, no? O sigui, jo crec que hi ha un joc de miralls, no? També es construeix a partir de la mirada de l'altre. I a vegades, com em miren els altres condiciona com em miro jo. O sigui, buscar l'autoestima amb els altres. Aquest és el risc, diguem, del desig, no? Exacte. Desitjar. T'agrada més desitjar. És més poc habitual, és més rar. Llavors, és més... No sé, qui desitja té el poder, d'alguna manera. També és veritat que en el subjecte desitjós, no? I l'objecte desitjat, hi ha aquestes oscil·lacions entre poder i subordinació, no? Si tu desitges i no et desitgen, no ho passes bé. Si desitges i et desitgen, ho passes bé. Pots sentir-te molt bé quan et desitgen, però tu no desitges, no? Pot ser un joc interessant. Mm. Per això que dèiem, és una injecció a l'autoestima, no? Sentir aquest poder que et dona la mirada dels altres i l'anhel dels altres. No? Clar, amb el desig s'ha fet molta literatura, ja ho deia a la introducció, no? Sobretot amb el desig reprimit, potser, o amb el desig no aconseguit, diguem, és més literari, això, Anna? Sí, la felicitat fa de mal escriure. És a dir, el desig ja complert és com que ja no t'enfons en aquesta espiral de foscor i abjecció per la qual escrius sovint, no? Que o sigui, escrius com per sortir d'aquesta mena de confusió o sensació de manca d'alguna cosa a la que et porta el desig no satisfet, que també, d'altra banda, doncs, pot ser molt addictiu, no? Perquè és el que et porta en aquest estat una mica al límit d'on sorgeix la creativitat i la inspiració. Clar, el desig no satisfet, una cosa és un desig concret, però l'altra deies aquest punt addictiu, no? Hi ha una addicció també a desitjar, no? I quan has satisfet una cosa, en ve una altra i una altra i una altra, és aquesta cosa sense límit que també dona molt per, des del punt de vista literari i per escriure. En el teu cas, en l'últim llibre, hi ha l'esclat del desig, no? Ho deia ara, d'aquesta noia, de la Gabi, de la Gabriela, que té 18 anys. No? El desig té edat, també? És a dir, el desig amb 18 anys és un desig diferent al que pugui tenir una altra persona amb 40?
Jo crec que en el cas del personatge que jo vaig construir, i aquesta edat jo crec que és bastant habitual, és el moment en què descobreixes el desig. No només el que sents, sinó, i això ja ho deia abans, el que generes en els altres. I això a la meva protagonista li crea certa addicció, no? De cop que desitjar algú que està molt per sobre, algú molt més gran, li dona aquesta... És a dir, fer que ell la desitgi li dona aquesta elevació física i mental, no? I ella ho viu com un repte. O sigui, això tan difícil... cap aquí que vaig, o sigui, la seducció, que potser desig i seducció no es ven bé el mateix, no? La seducció és el moment en què es materialitza el desig, a vegades pot seduir sense desitjar, però una vegada desitges i et poses a seduir, diguem, és aquesta cursa per aconseguir l'altre. Però per ella és així, és una manera, no, de sentir-se elevada, de no, aquest poder que dona. Bueno, clar, a més, amb el teu cas, no, l'altra protagonista, diguem, per qui se sent desitjada, no, té 39 anys, no? Llavors hi ha aquest punt de dir, hòstia, algú de 20 anys més es fixa en mi. Que això m'ha connectat molt amb el teu llibre, Matar el nervi, que tu hi ha un moment que deies aquest punt de, hòstia, quan em sento l'escollida, no? Sí, és aquest punt una mica narcisista de sentir-te especial, de sentir-te per sobre de la mitjana una mica, perquè una persona a qui tu observes o en qui has projectat certes coses com una autoritat, una experiència, doncs t'ha destacat per sobre de la resta. Que és una cosa com molt solipsista, en veritat, i només té a veure amb tu mateix. Què alimenta el desig? Què creieu que encén aquest foc del desig, no? Parlàvem abans de... quan reptes, no? Diguem, aquesta cosa que és difícil, si és massa fàcil, potser no hi ha desig, no? O llocs tancats, comunitats tancades... O sigui, digueu-me coses que creieu que estimulen el desig. És que jo crec que no aconseguir allò que desitges et fa cremar encara més de desig, però passa una cosa molt bonica, que és la contrària. Jo crec que el desig també alimenta el desig. Si jo veig que em desitgen molt... això també genera, no? També desperta un interès. A la vegada que em desitgin molt, també em pot repelar. O sigui, no m'interessa gens, no? O sigui, és bonica perquè el desig a vegades és com una borratxera, no? De cop ha passat i pots fins i tot mirar-te l'objecte desitjat i dir, com és que m'agradava tant? Com és que vaig perdre tant l'oremus? No, clar, per això deia que en llocs tancats, no, quan estàs en una situació que dius, hòstia, en una situació normal no hauria desitjat mai això, no? Anna. Sí. Per això, escrivint Mata el nervi, que on reviso alguns episodis d'aquests de borratxera de joventut, de la vintena, has de fer un esforç important per recordar per què certes persones, o fins i tot no només persones, també certes situacions t'atreien amb aquella energia bogíssima que et feia sentir com, sí, ebri, perquè després allò s'acaba i et despertes l'endemà en una mena de desert. De fet, a vegades, no? Falta que es mogui una peça del teu escenari, canvis d'entorn, l'estiu que estàs avorrit, l'amic de l'amic... O sigui, una mica de canvi en un escenari habitual, pam, activa, no?, el desig. I també això que dèiem, no?, que pots després despertar d'aquesta mena de borratxera, i es diu que la mirada del desig és una mirada al·lucinada, perquè nosaltres projectem el millor quan desitgem, no? I després fins i tot pots no reconèixer-ho, no? Que el desig té una cosa, que és que el desig l'has de satisfer. Per tant, algú t'ha de dir que sí. Què passa quan et diuen que no? Crec a l'ego, o segueixes allà no? Com molt obstinat, o si és un no, al final desviaràs, no? No ho sé. Sí, llavors escrius, suposo. Ah, també. Sí. Clar, et diuen que no, dius, mira, doncs ho escriuré, això, no? Sí, és l'avantatge, sí, que tenen les escriptores amb això. Aquesta realitat en la que hi ha un desig masculí que s'imposa moltes vegades per sobre del desig femení, ja no hi som, aquí? Jo penso que lluitem en contra d'un constructe, no, social, que ve de la societat heteropatriarcal, i que hi ha uns camins que s'obren aquí. Però ara que deies això, pensava en aquesta novel·la de l'Annie Ernaux, Pura passió, en què de cop i volta ella explica com va viure l'espera, parla del desig i de la passió, i l'únic que va fer durant molts mesos és esperar el seu amant, esperar-lo completament. Ella viu una situació eròtica radical que li dona una plenitud que no havia viscut mai abans, i l'espera gairebé deixant de banda tota la resta de la seva vida. Això és una cosa completament malsana, és així, eh? I en certa era, no?, de l'empoderament feminista i de certs dogmes, fins i tot, és com molt trasbalsador llegir-la amb ella, perquè tu llegeixes i veus que allò és una bogeria.
De fet, ella parla del cos del desig. Diu, què seria jo capaç per satisfer, per poder-me trobar amb el meu amant? Un accident, una malaltia, qualsevol cosa l'assumiria per poder... I viu completament subjugada. O sigui, és aquesta idea del desig molt abassegador. I crec que a mi em va interessar que el que explicava anava en contra d'una idea d'empoderar-nos i de no viure a mercè del desig masculí. Mm. Però a vegades el que és interessant de la literatura és que t'expliqui el que passa més enllà de si està bé o no. Mm-hmm. Llavors, jo crec que aquí, bueno, ahir vaig trobar com... Per mi va ser molt, molt revelador. És el que has fet també amb l'últim llibre, no? També va per aquí. Tu quan, en el teu llibre, Matar el nervi... Nervi és un sinònim de desig? O sigui, podries haver-ho titulat Matar el desig? No. Bueno, està oberta a interpretació, no? Potser té més a veure amb una mena d'inquietud permanent o una mena de desassossec que porta com a fugir cap endavant sempre. I com es relaciona el desig amb el nervi o amb aquesta inquietud que sempre vas buscant que et passin coses, no? Recordo el teu llibre, és dir, hòstia, estic en una edat que ara el que he de fer és acumular records, no? Em sembla que em serviran per viure més endavant, no? No sé, és que el desig és una cosa que ho atravessa tot, per tant, és difícil, com escriure-ho a una etapa vital només. No sé si estic d'acord en que hi hagi un desig masculí i un desig femení, és com que hi ha el desig i després cadascú el gestiona com pot, que generalment és malament i retorçant-se. Una cosa és que hi hagués més accés material, diguéssim, o, bueno, en fi, més capital cultural pels homes per escriure sobre aquest desig, però sovint també és un desig no satisfet i torturat, el desig masculí que veiem en no sé, a les cartes de Kafka o, bueno, qualsevol, a Dostoyevski, és a dir, a qualsevol gran autor que ha escrit sobre el desig, que són tots, suposo, perquè, com dèieu, ho travessa tot el desig. Clar, una de les coses que també a vegades... penso que pot estimular el desig és aquestes situacions ambigües, no? Que no saps si és que sí, si és que no, i això a vegades és un estimulador del desig. A l'assaig, el poder i desig, no? Tu expliques al principi una situació molt anecdòtica, sembla, no? Amb un autobús a Grècia, sí. Que tu vas assegut al costat d'un noi, no? Que aquell noi et posa la mà a la cama perquè tu li has acostat la cama abans... No sé, o sigui... Sí. Per què? Al final no sé ni com acaben, ni sé si expliques... No explico el desenllaç. Exacte, no expliques el desenllaç, que és el de menys, no? Sinó, parlem una mica de l'ambigüitat i de com es relaciona amb el desig. És que el context és bastant graciós, perquè estava gravant filmant una secta, una mena de secta, i no es definirien com a secta, d'adoradors de Zeus i bueno, els déus grecs antics, i veníem de les Termòpiles de gravar una mena de sacrifici que van fer a Leònides, i un d'ells, el que tocava el tambor amb la túnica que estava al meu costat assegut, veu un moment... Sí, és el que explico en el pròleg, no? Em posa la mà a la cuixa i... Sí, és com aquesta reflexió que té lloc en aquest moment de... O sigui, és aquella petita franja de dubte en què estàs entre decidint què fer, entre el sí i el no, i que pots com encara reconduir la situació cap a un costat o cap a l'altre. Transcric una mica el meu fil de pensament de... Em fa fàstic aquest tio o m'atrau? Això ho he provocat jo o per avorriment o en sóc una víctima, entre cometes? Perquè jo sóc la periodista que està aquí. Normalment aquest moment de conversa amb un mateix suposo que queda soterrada, diguéssim, actues per automatisme, però a vegades surt a la llum. Clar, ens hem deixat entre els estimuladors del desig l'avorriment, que ara citaves. Totalment d'acord. Deia Tolstoi que l'avorriment és el desig pels desitjos. I jo, per exemple, a la meva novel·la també m'ho he plantejat així. O sigui, la meva protagonista està completament avorrida al poble i no hi ha res com estar avorrit perquè però et posis si en les pitjors liades. Però si és l'estiu, no et pots avorrir. Però està allà treballant dues hores i de cop i volta, a veure, va, quin noi passa aquí al llac i quin és... O sigui, té una cosa també de si estàs molt, molt ocupat, a vegades potser no s'obren tantes portes. Té alguna cosa el desig que vas té a veure amb la novetat? Amb com, no?, amb projectar com serà la intimitat amb aquell algú, aquell cos, no?, descobrir-lo i moure't en aquest espai, quan encara no ho has descobert, pot ser molt estimulant i a vegades, una vegada satisfet, això deixa d'interessar-me, no? O sigui, potser és més la prèvia, no?, el desig, tot el que es construeix aquí, que no pas una vegada consumat el desig, diguem-ne, que pot desaparèixer l'interès o no. Però... Clar, perquè potser estem donant per suposat tota aquesta conversa que sempre sabem què desitgem. No, clar.
I no sempre deu ser així, no? Clar, el llibre de la Clara Serra que comentàvem abans també menciona això, no? Que és el sentido de consentir, no? Sí, que sovint el desig o la claredat sobre el que desitges sorgeix de la interacció. I per tant és difícil estar-ne convençut a priori, a vegades sí, però sovint vas veient, no? I per tant es pot interrompre en qualsevol moment, així com es pot exacerbar en qualsevol moment. I aquí ja fem frontera amb un altre dels temes, que és el consentiment, diguem, no? Desig i consentiment, i relacions desitjades i relacions consentides, que segurament no són sinònims, vaja, segur que no són sinònims, desitjada i consentida, no? Però entre aquesta ambigüitat i aquesta frontera, com es gestiona això? Clar, la Clara Serra explica molt bé que en el consentiment es barreja a vegades la voluntat i el desig, que no els podem confondre. Perquè la voluntat és allò que jo decideixo, i el desig és una cosa que a vegades és inconscient, això que dèiem sorgeix de la interacció, puc no tenir-ho clar, no? I ella una mica el que rebat és aquesta idea de la llei del només si és sí, no? I ella diu, puc consentir a relacions que no desitjo i puc desitjar relacions que no consenteixo. El que seria un delicte seria vulnerar la voluntat, no? Allò que jo he decidit que no vull fer. Per tant, confondre-ho tot és un problema. I després també hi ha un altre problema, que és, no?, desitjos correctes o incorrectes, no? O sigui, de cop i volta, el feminisme ens parla de l'empoderament i de la llibertat a l'hora de desitjar, però després, alerta que desitges. Un dels debats de la novel·la, que quan en parlo amb clubs de lectura i amb gent que l'ha llegit, és com, què n'opinem d'això que desitja aquesta noia? Perquè ella té claríssim què desitja, té 18 anys i té claríssim que vol estar amb aquest noi de 39. Llavors, si nosaltres estem dient que ella és lliure de desitjar el que vulgui, però després li diem, no, mira, saps què passa? Que això que desitges està malament, perquè et farà patir, perquè estàs en una posició vulnerable. Clar, en la teva novel·la també el desig de la persona que té 18 anys i de l'home que en té 39 no tenen res a veure, no? El desig és molt més torturat, no? El de la persona que en té 39, ja? Clar, és que els 18 és molt... És aquella urgència, aquella cosa... És un desig com molt net, no? Clar, acabada d'estrenar, de descobrir. No sé si has llegit un altre llibre de l'Anier, no? Que és molt curtet, que es diu L'home jove. No l'he llegit, aquest. Que parla d'una relació de molta diferència d'edat, en el qual ella és la gran, quan tenia... Potser estava a la cinquantena, no ho sé, va tenir un amant de 20 i pocs. Es portaven 30 anys, o 40 fins i tot. I llavors explica aquesta relació de diferència d'edat des del punt de vista de la persona gran i sense, diguéssim, les assumpcions que es té quan la persona gran és un home, no? I és interessant, perquè el seu desig parteix més d'aquest desig, d'aquesta sensació de poder, d'estar-li descobrint el món a algú, de poder-lo portar de viatge, pagar-li un sopar, la sensació de que pot, doncs, el saber que serà un mes i que continuarà amb la seva vida i que li sigui igual, com aquesta gaudir de la cosa com efímera, que sap que no durarà. Clar, el desig, quan apareix, jo crec que el notem, no? Però quan desapareix, també es fa molt evident, no? O sigui, en el teu llibre hi ha un moment, una de les històries que et passen, que dius que pràcticament te n'adones a mig polvo, que el desig ja ha desaparegut, sí, no? Sí, jo parlo d'aquest moment de passar de 1.000 a 0 i em parlo com si fos, doncs, una aixeta que es tanca sense saber per què, sentir-te molt desconcertat i com molt poc en control sobre el que estàs sentint, com si hagués estat posseït per un poltergeist i de sobte t'hagués abandonat. Però, evidentment, doncs, pensant-hi més i reflexionant-hi des del futur, això no és ben bé així. És a dir, hi ha com moltes petites situacions, no sé, cosetes que van passant, que van com acumulant-se i que van com... doncs creant el camí cap a això, cap a aquesta... O sigui, no és gratuït, diguéssim. Però en el moment ho sembla, sobretot quan ets molt jove i no tens gaire experiència i creus que no tens cap poder sobre les coses que desitges, que això després, doncs, crec que es va desmentint una mica. O sigui, hi ha aquest factor sorpresa sempre, perquè si no, no tindria cap gràcia, però no crec que sigui purament, doncs, el que deia abans, el fantasma que et posseeix. Clar, però llavors tu deies... Hi havia com una fase intermitja, que és que el desig és substituït per una imitació del desig. Els dibuixos animats, quan van corrents i hi ha un precipici i llavors segueixen corrents una estona a l'aire abans de caure. Doncs és aquest moment de tirar milles i de... I en el fons crec que això pot ser que ja vagis fent el dol, diguéssim, ja vagis com fent les maletes mentalment en aquesta mena de pròrroga mental, que només ho saps tu, que és una pròrroga, evidentment.
I després, quan tanques, tu ja està. Tu, Clara, quan creus que és més evident el desig? Quan apareix o quan desapareix? Quan apareix. A més, a vegades, quan desapareix i vas fent aquest dol, a vegades pots fins i tot intentar anar-te convencent que no ha desaparegut del tot, buscar-lo molt, forçar-lo molt, no? Mm-hmm. Perquè potser no vols que desaparegui, també. Potser s'hi barreja el desig, l'amor. Sabem que l'amor s'inscriu en un camp semàntic més ampli del desig, no? Però a vegades es pot barrejar tot i pot crear confusions i llavors... Pot ser dolorós també que desaparegui el desig. O simplement podem assumir que pots estimar algú que en el moment vas desitjar molt i ja està, que el desig es recol·loca, es converteix en una altra cosa, no? Desig i passió sí que són sinònims o tampoc? Podrien ser-ho. No, potser no ben bé, no? Però podria funcionar com a... L'Anna no ho veu gaire clar. No ho veus gaire clar. Estava intentant buscar l'arrel semàntica de passió, però no sé si arribaria gaire lluny per aquest camí. Suposo que una és la conseqüència de l'altra, no? Però no sé si són sinònims exactament, perquè potser la passió té més a veure amb la consumació del desig, mentre que el desig pot ser totalment construir-se sobre un buit i estar ple de patiment. No ho sé, no estic gens convençuda. Clar, pots desitjar molt sense que hi hagi passió, realment. O sigui, no sé si coincidiria. El desig és un gran motor literari, això està claríssim. Perquè és el gran motor vital? Sí, suposo que sempre tens l'opció de passar-te a l'estoïcisme i no tenir cap motiu per viure. Però sí. Sí, si no desitges res, suposo que ja pots plegar. Jo estic d'acord, és un gran motiu literari, perquè és un gran motiu vital, jo crec que és colossal, sí. La Clara Caraltó, l'Anna Pazos han escrit llibres al voltant o que el motor és el desig, però, evidentment, n'hi ha molts més. Un home bo costa de trobar, de Flannery O'Connor, amb una gran traducció de Marta Pera, publicat a l'altre editorial. Un llibre d'una de les grans autores nord-americanes, amb uns personatges grotescos filtrats per desitjos inconfessables. No desitjaràs els béns del proïsme, de Maria Sevilla, a Fragment Editorial. L'autora es pregunta, a partir d'un fragment bíblic, sobre la idea de proïsme en un context en el qual el desig és la base del nostre sistema econòmic. Tres relats de passió, de Stefan Zweig, traduït per Lídia Álvarez Grifoll a l'editorial Clandestina. Una proposta clàssica, llegir Zweig i les seves meravelloses novel·les curtes, en les quals el temps, el desig i la passió són els temes centrals. Les fonts de Marie-Hélène Lafont, amb traducció de Valeria Gaillard a Angle Editorial. En la França rural dels 60, Lafont ens mostra amb tres personatges que expliquen la història d'un maltractament cap a una dona. Un tramvia anomenat Desig, de Tennessee Williams, amb traducció de Joan Sallent a Des d'Ara. Una de les grans peces teatrals sobre el desig. Ara podem llegir una versió excel·lent d'un dels triangles amorosos més fascinants de la literatura universal. Doncs moltes gràcies, Clara Caraltó. Al final potser li hauríem de donar la raó a l'Anna, allò que deia que al principi, no?, que el desig es havia de quedar en la foscor. Potser sí. Difícil posar-li llum. Gràcies, Clara, gràcies, Anna Pazos. Aquest ha estat el primer capítol de Trames, aquest videopodcast de la setmana Llibre en Català. N'hi ha més. El següent, el passat tan present.